Drets i amb un fort aplaudiment celebraven en el Parlament el passat mes de maig l'aprovació de la llei per la recuperació de les persones desaparegudes durant la Guerra Civil Espanyola i la dictadura franquista. Una iniciativa promoguda pels partits del pacte, en especial més per Mallorca. Després de mesos de negociacions i esmenes dels grups de l'oposició, aconseguiren la llum verda de la mà de totes les forces polítiques. Una llei que per alguns arribava tard. A les illes hi ha documentades 54 fosses comunes de la repressió franquista, 47 a Mallorca, 2 a Eivissa i 5 a Formentera. Memòria de Mallorca calcula que només a Mallorca hi hauria més de 2.000 persones enterrades i 1.600 de les quals estan identificades. La llei estableix que el govern és qui ha de localitzar i identificar els desapareguts durant la Guerra Civil i el franquisme a les illes i, si és possible, recuperar i identificar les seves restes.